en col·laboració amb la Universitat Politècnica per a frenar el soroll. Minimitzar l'impacte de clàxons, motors i tubs d'escapament en ciutats grans és complicat. Per això l'Ajuntament de Torrent ha encomanat un mapa acústic a la Universitat Politécnica de Valencia. Utilizamos estos sonómetros que tienen unos trípodes de 4 metros de altura, tal como marca la Directiva Europea para las medidas, y que son sonómetros que pueden estar en funcionamiento hasta una semana sin ningún problema. L'arribada d'un tren dispara els decibelis de soroll que queden enregistrats en este aparell. Suposen una molèstia per al veïnat. Pitjor encara són el trastorn que genera el trànsit al costat d'un centre de salut. Las motos, Juan, van molta presa. La gente que trabaja a turnos, la verdad es que te deteriora bastante, te trastorna lo que es el sueño bastante. El mapa de contaminació sonora ajudarà al disseny del nou pla d'ordenació urbana. En les carreres on hi ha més problema de soroll i tràfic se pot pavimentar en un paviment fonoabsorbent. Per exemple, també se va a fer una ordenança municipal que regule el soroll. I una altra mesura per a frenar el soroll en les ciutats és fomentar el transport sostenible, és a dir, deixar el cotxe a casa, anar a peu, agafar l'autobús o bé la bici. De moment, amb mesures com el tancament al trànsit rodat de carrers i desviaments de trànsit pesant, ja s'ha aconseguit reduir 3 decibels el nivell de soroll en els últims 10 anys.